Hola, bona vesprada. Soc Alice Faus, soc psicòloga i hem estat en altres moments junts, però mai havíem estat a Xina. Ui, la xerrada d'avui jo no podré contestar a les vostres preguntes, no podré veure-vos i no podré fer un cafè net després amb vosaltres o un xocolata, perquè bueno, les circumstàncies ens obliguen a fer-ho d'aquesta forma. L'important és que hem trobat la forma, la manera d'estar junts. I bueno, anem allà. Bé, la xerrada d'avui es titula, li havíem posat per títol Me siento triste. ¿Tendré depressió? Havíem acordat en l'Ajuntament de Gandia, havíem acordat aquest títol perquè pues bueno, tots hem experimentat moments en la nostra vida en els quals ens sentim decaiguts, tristos, sense ganes, sense força, sense energia, sense tindre un trastorn clínic depressiu. És a dir, no anem a parlar avui de la depressió clínica, de la depressió com a trastorn clínic. Però sí que és cert que tots, degut a alguna circumstància externa, tots hem experimentat en algun moment de la nostra vida moments de decaïment. I mira a veure on, quizá este és un moment d'eixe tipus. La crisi del coronavirus, l'estar confinats en casa durant ja fa 2 mesos, ha fet que es donen situacions que es presten a que l'estat d'ànim es decaiga. Pues, per exemple, hi ha persones que estan a soles, que han passat el confinament a soles, i aquesta sensació de soledat de vegades dona tristea. Ens han prohibit que puguem fer les activitats de sempre, anar a ballar o anar a fer esport o anar a fer un cafenet en la família o en les persones que estimem, tampoc podem fer-ho. La feina de moltes persones està entre parèntesis, entre interrogants, que no sabem què serà d'ella en el futur. En fi, són una sèrie de circumstàncies que fan que en aquest moment hi hagi moltes persones decaigudes. Per tant, quizá el parlar ara d'aquest tema siga una bona idea. Val? Per tant, el que anem a fer és a donar una sèrie de punts, 10 punts en concret, que l'objectiu que tenen, el que pretenem en això, és que les persones que senten ara un poc decaigudes isquen quant antes d'aquest moment, d'aquest punt de decaïment. Perquè és normal que davant d'una situació tan dura com esta, que ens han arrebatat un poc la nostra vida, és normal que tots estem decaiguts. És normal. No seria normal que això no ens afectara a nivell anímic el més mínim. De lo que es tracta no és de no tindre ningú moment de decaïment. De lo que es tracta és de si els tenim, si tenim moments roïns, eixir d'ells el més pront possible. I el que anem a parlar avui pretén això, pretén que seguint aquestes pautes les persones isquen quant antes de possibles moments d'apatia, de desgana, de decaïment. Val? Bueno, 10 punts. Primer punt. Com no tinc avui PowerPoint, tinc la sila xulla i vaig diguem-vos-los. Primer punt, oblígate a ponerte en marxa. Què significa això? Quan una persona està decaiguda, perd l'interès per les coses, no té ganes de fer-lo de sempre. Entonces és molt, molt fàcil caure en la tentació, en la trampa, jo li dic que això és la trampa de la depressió, en la trampa de dir, bueno, no m'apeteix. Com no m'apeteix, no ho faig. Quan tinga ganes ja ho faré. No és correcte. No és eixe el mecanisme mental que tenim que portar. El mecanisme mental ha de ser, no m'apeteix,
però si no ho faig serà pitjor. Per tant, vaig a fer-ho. Per exemple, no tinc ganes de menjar. No tinc ganes avui de dinar. Pues en vez de dir, pues no dine, no. No tinc ganes de dinar, però encara que siga poquet, he de menjar, perquè si no serà pitjor. Un altre exemple. No tinc ganes d'alçar-me. Pues no m'alce. No és correcte. No tinc ganes d'alçar-me, perquè no tinc res que fer, però si em quedo en el llit tot el dia, serà pitjor. Per tant, m'alce, encara que sigui un poc més tard, però m'alce i a veure què puc fer per ahir. Vale? Aquest és el primer punt. Oblígate a ponerte en marxa. Molt bé. Segon punt. Lleva una rutina. Què significa? Nosaltres, qualsevol persona, tant si està treballant fora de casa com si està en casa, tenim un horari, tenim uns hàbits i portem una rutina. Eixa és la manera habitual de funcionar de la majoria de les persones. Mos alcem a una hora, mos ocupem de la casa, anem al treball, estem en la família, estem amb els amics, fem esport i sempre seguim un horari. Tindre ara el confinament i trencar-se tota la nostra vida d'avui per demà, la rutina, els horaris, s'han perdut. I això fa que la persona momentàniament estiga desorientada, ja què faig? Molt bé, es tracta de crear una rutina, un horari, dins del caos, dins del confinament, dins d'esta situació especial. Pues un horari per alçar, una hora per alçar-nos, una hora per l'aseo de personal, una hora per l'aseo de la casa, un temps per estar en mi mateixa, un temps per estar en el treball, siga com siga la forma que el puguem fer ara, un temps per estar en la família, si no és personalment per videocridaes, un temps per l'oci, que pot ser la tele, o pot ser el llibre, o pot ser sentir música, un temps per menjar, és a dir, no, si el dinar habitual, l'hora de dinar habitual és al voltant de les 2, pues no cal dinar ara a les 4 perquè estic a casa, no. Els horaris ara poden ser més flexibles, perquè no tenim les obligacions que normalment tenim, però han d'haver uns horaris, perquè és molt saludable pel cos i per la ment. D'acord? Entonces, este és el punt número 2. Portar una rutina, uns horaris dins del caos. Val, punt número 3. Haz deporte. Vale, i em direu, i com vamos a fer deporte si estem tancats en casa? Primera, ja no estem tancats en casa. Ja podem eixir algun ratet. I segon, és impressionant com estos 2 mesos que hem estat sense poder eixir, el que feien els esportistes professionals, els que es dediquen a la seva professió és esport, el que feien, el que han ideat per a poder seguir practicant l'esport. Primera, perquè saben que si no, la seva forma física es deteriora i després necessitaran un temps per tornar a recuperar el punt on estaven. I segona, perquè no fer-ho, no practicar esport, afecta tant al cos com a la ment. Aleshores, era impressionant veure com persones que la seva ocupació és la natació, a veure com vas a practicar la natació si estàs tancada en casa. Pues hi ha vídeos impressionants que s'han muntat una espècie de piscineta hinchable en la cotxera i en un artilugio d'una caïda damunt de l'aigua simulen que estan nadant. I entonces cuidaven la forma física i la forma mental. Quan fem esport es generen unes substàncies en el cervell que es diuen endorfines, que són, li se diuen l'hormona de la felicitat. Són unes substàncies que contribueixen a augmentar l'estat de benestar de la persona i a baixar el dolor emocional. En lo qual,
no sols és important per mantindre la línia i per estar en forma, sinó també per tindre la ment tranquil·la. Val? I sempre es pot fer algo. Conec a persones que han fet circuits de diversos quilòmetres, de 4, 5 i 6 quilòmetres, dins de casa. De la cuina al menjador, del menjador al balcó, del balcó a la cuina i de la cuina al menjador. O sigui que es poden fer moltes coses. O pues, agarrar, en vez de agarrar l'ascensor per pujar a casa, a pujar per les escales... Cada un, en la mesura de les seves possibilitats, també en internet, en les redes socials, hi havia molts vídeos per practicar ioga, pilates... Hi havia molts recursos. ¿Vale? És molt important fer esport. Si no puc fer-ho de la manera habitual, que era anant al centre social, o anant al gimnàs, o anant a la piscina, pues ara ho faig d'una altra forma, però ho faig. ¿Vale? Eixe era el punt número 3. Punt número 4, que ja l'han parlat en altres xerrades. Cuida tu llenguatge interior. Què vol dir? El llenguatge interior és els missatges, la conversació que tenim cada dia i a cada moment en nosaltres mateixa. Ara, sobretot si hem estat a soles, si hem estat confinats a soles, te quedes solo con tu mente. I és possible que el missatge que tu vagis donant a tu mateixa sigui del tipus: això jo no ho he de traure, això jo no li veig eixida, això acabarà mal, ara ja no tornarem a ser els que érem, ara ja no ens podrem reunir mai més. No. La depressió apareix quan la persona es queda anclada en el passat, en el que era i ara ja no és, en el que feia i ara ja no fa, en el que tenia i ara ja no té. Les persones que ho enfoquen així acaben deprimint-se. No. És cert que hem perdut, que hem deixat de fer una sèrie de coses i que no sabem encara com serà el nostre futur immediat. Però no té per què ser ruïn. Igual és distint a el que fèiem fins ara, però, bueno, en principi, no se sabe. Cal esperar i no anticipar-nos a que va a ser ruïn. El secret està en tratar-te mentalment a tu mateixa igual que trataries al teu millor amic o a la teua millor amiga. Els consells que li donaries al teu millor amic te'ls has de donar a tu mateixa. Així cuidem els missatges perquè els missatges interiors produeixen les emocions. Si tenim missatges interiors negatius, acabarem decaient. ¿Vale? Punt número 5. Vive el presente, ahora más que nunca. És a dir, el que vos acaba de comentar. El passat ha desaparegut, ha canviat. El futur encara no ha vingut, no tenim ni idea de com serà. L'únic que tenim ara és el present. Per tant, bueno, jo vull, sé el que tinc que fer, sé el que tinc que menjar, sé com tinc que passar el dia el millor possible, vale, mañana ja veremos. I això és la millor opció ara. Punt número 6, que pareix una tonteria, però no ho és. Rodéate de coses hermoses. És a dir, més ara, que estem en casa molt de temps. Tot el que hi ha al teu voltant té que ser del teu agrado. Perquè quan tu poses la vista en un racó de la teua casa, el que veges t'ha d'agradar, perquè això el farà sentir bé. Si el que veus no t'agrada, és una pequeña cosa que va sumant-se a les que ja tenim ahir i això no ens beneficia en res. No sé, la manera que t'has col·locat els quadros, posa-ho com si fos una obra d'art, ordena-los de la manera que quede més coqueto, que quede més bé, que decore eixe racó. Si pots, posa alguna planta, la natura ara està espectacular. I l'altre dia, en el supermercat, venien plantes. Com tot el resto estava tancat, pues algú va tindre la brillant idea, perquè és una brillant idea, de posar plantetes en el supermercat. Si és possible, agarreu una i la poseu, li lleveu el sec, la poseu en un macetero, perquè cada volta que poseu la vostra vista en un punt de la vostra casa, el que vos agrade, el que vegeu, vos agrade.
I si hi ha algo que no vos agrada, fora. Ho lleveu i ho poseu dins de l'armari fins que li pugueu donar un altre ús. Rodea-te de coses hermoses, molt important. Punt número 7. Relaciona-te con persones que te aporten. En aquest moment a lo millor no és possible, perquè les relacions socials estan pues, molt limitades. Però això s'acabarà i eixirem i ens tornarem a ajuntar en persones. Vale, si les persones en les que ens ajuntem ens aporten, estem a gust, ens riguem, intercanviem informació, intercanviem projectes, intercanviem coses i estem bé, unes voltes jo escolte i altres voltes jo parle, estupendo. Però si no és així, si esteu en persones que observeu que quan acabeu d'estar en aquesta persona es sentiu mal, es sentiu intranquil·les, es sentiu en desassossego, poco a poco, sin prisa però sin pausa, aquesta persona hi ha que apartar-la de la nostra vida. Perquè sí, perquè no tens per què estar en una persona encara que aquesta persona vagi format sempre part de la teua vida. Si ara en aquest moment aquesta persona no t'aporta el que deuria, pues no fa falta seguir en aquesta persona. Rodéate de persones que t'aporten, ¿vale? Punt número 8. Aprende a ver el lado positivo de las cosas, que sempre hay un lado positivo. Això també ho han comentat en altres xerrades. Sempre hi ha coses positives en tot el que fem. Ara, quan va començar el confinament, tot el món parlava de lo que no tenia. Ara ja no puc anar a ballar, ara ja no puc anar a sopar, he anul·lat tots els viatges que tenia, no puc veure la meva família. Vale, però ningú parlava de lo que sí que tenia. Vos invite a que feu una llista de les coses que heu pogut fer gràcies a estar en confinament, gràcies al coronavirus. Pues a lo millor he pogut descansar més, o he pogut alimentar-me millor, o he pogut estar més en la família, o he pogut disfrutar de racons de la meva casa. Hi ha moltes coses, el que passa és que unes persones les veuen i altres persones no les veuen. Vale, punt número 9, ja acabem. No pierdas el contacto con la naturaleza. Nosotros vivim en un puesto, son persones privilegiades a pesar de todo. Vivim en un puesto que tenim a dos passos el mar i a dos passos la muntanya. I ara la naturalesa està espectacular, i més per el fet de que el ser humà ha estat fora d'ella durant un temps. Vale, passejar, que mos pegui el sol, que mos pegui l'aire, és un bàlsamo pel cos i per la ment. Escoltar el ruïdo de la natura, dels animalets, l'olor que fa la natura, la carícia de rayos de sol, que encara no cremen molt sobre nosaltres, és un aporte de vitamina D, i és un bàlsamo per la ment. Si tens un mal dia, vas a pegar un passeig per la natura i tornes d'una altra forma. Doncs, estar en contacte amb la natura sempre que puguem. I, finalment, punt número 10. Utilitza tu sentido de l'humor. Desdramatitzem les coses. Quan estem en un moment roïn, passa el temps, recordes aquest moment i penses, bueno, doncs tampoc hi havia pa tant. Ara estem en un moment roïn, real i dur. Però bueno, què anem a fer? Feu l'exercici de eixir de dins de vosaltres, observar el que esteu fent i pensar, mira quina cara fas, vinga, no sigues exagerat, riu-te un poquet, que tampoc hi ha pa tant. I veureu com... Bueno, la vida sigue y el sol sigue saliendo y esto pasará. Y siempre han llegado catástrofes en la humanidad y hem seguit endavant. Ara també seguirem endavant. Molt bé, i això és tot. Espere que vos servisca d'ajuda i que molt pronte es puguem veure de nou com ho fèiem abans. I si no és així, pues a veure quina forma hi dèiem. Una abraçada molt forta per a tots.